dic Jesús Díaz Vilardell. Em dic Joaquim Marçal Soler. Francisco Pujal Angelats. Francesc Vilardell Vallvé. Soc Joan Paioli Riera. Em dic Josep Castellvell Torres. Jo em dic Joan Mas Bertral. Soc el Jaume Ventura Nualart. Nascut a Palau i tota la vida he estat a Palau. Tota la meva vida ha sigut aquí a Palau. I visco Plegamans. Vaig néixer en aquest poble, que me l'estimo molt. Nascut a Palau-solità, perquè això era Palau-solità, i anant a viure a Plegamans. De Can Catxo, he nascut a aquest poble i encara hi estic visquent. Soc veí d'aquí, de Palau-solità i Plegamans, i el meu ofici és jubilat en aquests moments. M'ho estic passant molt bé perquè tinc moltes ocupacions. Soc president del Casal de la Gent Gran, estic posat també amb els amics de la música clàssica i doncs tinc bastantes activitats. La meva professió va ser contramestre textil en principi, que vol dir mecànic de telers. Llavors vaig plegar i em vaig posar pel meu compte, amb el meu pare, que el meu pare comprava xatarres i coses de desperdici. Com que a mi m'agradaven molt les antiguitats, vaig veure que era l'únic mòdul de poder-ne aconseguir a bé de preu. Sí, jo doncs la meva feina era de paleta, o sigui, de constructor, però més tard la de paleta. Tota la meva vida havia estat lligada de petit, ja de seguida que vaig fer la comunió, va estar lligada a la parròquia. Em vaig dedicar a la construcció dels 14 anys fins més o menys als 40 i després vaig entrar a la Generalitat, a Justícia Juvenil, fins als 65. He treballat a molts puestos, principalment de camioner. Havia treballat aquí al poble molt poc temps, des que vaig fer de pagès fins als 20 anys. Llavors vaig tenir unes parades de fruita i verdura a Sabadell i de vida aquí al poble ja en vaig fer molt poca. Em vaig presentar a les primeres eleccions municipals, les vaig guanyar, a les segones eleccions municipals també em vaig presentar i les vaig guanyar. Quan estàs a dins l'Ajuntament, 4 anys són molt pocs com per fer coses i acabar coses grans. I llavors vaig veure que la meva vocació era fer d'arquitecte i vaig deixar la política del tot. La col·lecció arqueològica de Santa Maria no sols recull els vestigis mobles de la història de Palau-solità i Plegamans, sinó que és fruit de la tasca de veïns i veïnes de Palau-solità i Plegamans afeccionades a l'arqueologia i a conservar la memòria del poble. L'any 1962, el mossèn Jordi Sales Balmes, capellà de l'església de Santa Maria de Palau-solità, va fundar el Museu Parroquial de Santa Maria de Palau-solità, juntament amb persones que també volien preservar la cultura local, d'entre ells en Lluís Ventura i Vila. Un dia amb el meu pare parlant, jo tenia 15 o 16 anys, estàvem baix a l'hort, a casa que tenia, que feien verdura, i vaig trobar un trosset de sílex, un rascador. I li vaig dir al meu pare, mira, papa, goita, això no és d'aquí, això és de la prehistòria, en un rascador de sílex. Diu, això d'aquí dalt, de coses d'aquestes, aquí dalt aquest camp de dalt, diu, n'hi ha moltes, n'hi ha molt. Hi havia tot un marge, una margenada, i estava ple de restes de teula. Jo de seguida vaig anar a buscar amb en Lluís Ventura, que era el que assessorava aquí a Palau, hi havia molta amistat i ell hi tenia molta afició. Vam venir a casa i ens vam donar compte que la majoria de coses eren restes romànica, eren del romànic.
Com que es anaven traient coses del camp i es anaven llançant allà, però com una escombrera, hi havia molta cosa. I bueno, de seguida va venir Lluís allà, es va formar, i ja vam anar a parlar amb mossèn Jordi. Per mi allà es va engegar una mica tot el procés de les tasques d'arqueologia d'allà de Santa Magdalena. El museu el va fundar mossèn Jordi Sales. Allà a la parròquia li agradava molt l'arqueologia i va fundar el museu allà, i llavors el meu pare s'hi va afegir perquè li agradava molt tot això. I va ser quan amb un grup de gent s'hi va dedicar i li agradava molt, i a buscar i cap aquí i cap allà. T'explicava el que havia passat, la història li agradava i a mi m'encanta la història. I hi érem molt amics. Estimava el poble, estimava la parròquia i tot el que es podia treballar d'aquesta manera. I llavors el jovent, com que ens havíem acostumat també amb això, ens hi vam ficar. Almenys érem moltes vegades 7 o 8, perquè el Lluís, com que també era molt aficionat al futbol, els que jugàvem a futbol, ens deia, escolteu, qui pot venir que anirem tal dia a tal puesto? I s'apuntava qui podia anar-hi. De cara al poble, el jovent del poble, va ser fort perquè va ser com una febrada, no?, d'arqueologia, allà venia la gent a picar. I esclar, quan veia un camp que el llauraven, el que feia, ja venia Josep, diu que escolta, ha sembrat, aviam que hi ha, no? I anàvem allà, miràvem i sortia la gelata, i anàvem collint els trossets i anàvem fent. Per exemple, quan ens diu que estaves esmorzant un diumenge, que havia dit a les 9 anirem a fer a tal lloc, no? I ell millor dels 8:45 ja venia. Els paletes avisaven, quan trobaven alguna cosa, el Lluís de seguida estava al tanto, i ell era el que ens animava a tots, i nosaltres hi col·laboràvem amb tot. Quan vèiem alguna cosa, llavors hi anàvem i ho fèiem, però no anàvem per sistema de dir cada setmana anem a mirar, no. Quan vèiem alguna cosa, anàvem allà amb un magallonet i un pinzell i trèiem tot el que es veia, i fins que ja vèiem que no hi havia res més, fora. Jo vaig participar en una vinya que era d'un, i va ser allà on vaig anar diverses vegades, però per la feina no vaig poder continuar. S'hi va trobar bastant material, monedes romanes de coure. Nosaltres anàvem aprenent a partir del moment que visitàvem el Museu de Granollers o el Museu de Sabadell o de Caldes, que allà els que eren els responsables del museu ja eren més arqueòlegs que nosaltres. I llavors ens van explicar, quan fèiem una excavació en un lloc, havíem de quadricular el terreny, enumerar-lo, i la peça que trobaves en el quadre número 1, guardar-la en una bossa especial del número 1, perquè surt el 2, que era veí de l'altre, hi havia possibilitats que tinguessin relació, però amb l'altra bossa del 2, de mica en mica en vam anar aprenent i ho fèiem una mica millor. Però conscients de que recuperàvem coses perquè després hi haguessin ja especialistes que les estudiessin molt més bé, perquè és complicat, no? Primer buscàvem les peces. Quan tenies les peces, posaves el quadre número 1 aquí sobre, el 2 aquí sobre, el 3 aquí sobre, i muntaves un puzzle. Anaves intentant encaixar pel color, pel diàmetre del que és l'àmfora que volies muntar, i ho anaves separant, i llavors anaves jugant. Les que et sobraven les guardaves per si corresponien amb una altra, i aquí al museu en teniu 3 o 4, que amb el meu germà, en el terrat de casa meva, des dels 14 anys posàvem les peces allà a sobre, i cada dia, després de dinar, anàvem muntant el que podíem, i ens en vam sortir. A Santa Magdalena hi vam anar-hi perquè havíem de visitar, o volíem visitar, la mina dels templaris, que hi ha una mina que té cap uns 400 o 500 metres de llargada. Vam treure la tapa, que estava al peu que havia sigut l'altar, i llavors ens hi vam ficar. Ens vam ficar en una mina que hi havia de la comanda,
i vam arribar a un lloc que no vam poder passar. Vam dir, bueno, va, tirem enrere. Tirem enrere tots i sortim, quan som tots a dalt, es van ensorrar l'altar. O sigui, la mina es va ensorrar. Bueno, allò va ser el més fort que hem passat. Jo havia anat amb poques excavacions, no hi havia anat massa. Llavors, el que sí que havia fet també era, doncs, per cada peça que es trobava i que es podia ja, que es donava per acabada o qualsevol cosa que entrés al museu, llavors es feien unes fitxes. I llavors amb aquestes fitxes també es mirava d'adjuntar-hi una fotografia. I si no recordo malament també es portava una llibreta normal i corrent amb un registre, que no sé si encara existeix, de les peces que hi havia. Llavors aquesta és el que més quasi feia això. I llavors també feia rètols. Els rètols de les fotografies o els rètols d'una peça també els feia. Màquina d'escriure, en aquell moment, doncs feia aquestes tasques. Però es van salvar moltes coses. O sigui, gràcies a ell i a la gent que va col·laborar, que això no s'ha de deixar de banda. Sort en va tenir també, que l'ajudaven, perquè això una persona sola no es pot fer. En canvi, hi va haver molta gent, bastanta gent que s'hi va identificar totalment. Quan trobàvem una peça una mica important, quan excavàvem, que tots ens abraçàvem com si ens hagués tocat la loteria. I això ho celebràvem bastant sovint, per sort. Quan veus les peces i veus que tu hi has col·laborat, doncs et sents orgullós, sí. Per nosaltres les peces que hi ha aquí són les més maques del món, són les que tenen més valor perquè són les nostres. Això és el que més recordo, que es creava una mena d'amistat, de compartir alegries, de trobar peces que és irrepetible. És gràcies a les donacions i les tasques arqueològiques dutes a terme en aquells temps que avui dia disposem d'una col·lecció arqueològica que recull milers d'anys d'història de Palau-solità i Plegamans.